els 12 signes del zodíac. 12 anys d'animals. Ja fa molt i molt de temps, l'emperador Jade va voler trobar una manera senzilla de nombrar els anys llunars. I per això va decidir que celebraria una carrera entre els animals. I els primers 12 que creuessin la meta serien els guanyadors. La carrera consistia en nedar fins a una illa llunyana mar enllà. Tots els animals volien participar a la cursa i creien que podrien arribar a l'illa, fins i tot el gat i la rata. Com que eren bons amics, volien arribar junts a l'illa. Quan van arribar a la costa, van mirar l'aigua i es van trobar perduts. No sabien nedar. Mentre estaven discutint com s'ho farien per anar per sobre de l'aigua, va aparèixer un bou. El gat i la rata van tenir una bona pensada. El bou els podria portar a tots dos a sobre, mentre ell nedava i feia la competició. El bou hi va estar d'acord, i el gat i la rata van pujar a l'esquena del bou, que es va posar a nedar. Mentre eren a dins de l'aigua, al mig del mar, la rata va pensar: jo vull guanyar aquesta competició. El bou és molt lent, però el meu amic gat és llest i ràpid, i serà difícil que jo el pugui guanyar. De cop i volta, la rata va tenir una molt bona pensada. Si el gat cau de l'esquena del bou dins de l'aigua, llavors jo puc guanyar la competició i ser-ne el campió. Abans de que volgués canviar d'idea, la rata va tirar el gat dins del mar. El bou no es va adonar que el gat havia caigut i va arribar a l'illa. De seguida que el bou va posar una pota a la costa, la rata va saltar de la seva esquena i es va posar a córrer fins a la meta, aconseguint arribar la primera. El bou va ser el segon, seguit del tigre, el conill, el dragó, la serp, el cavall, l'ovella, el mono, el gall i el gos. El porc va ser el darrer, arribant al 12è. D'aquesta manera, l'emperador Jade va tenir els seus 12 animals pels seus 12 anys lunars. Des de llavors, els anys xinesos es nombren amb 12 animals a la societat xinesa. Per exemple, l'any de la rata, l'any del bou, l'any del tigre, l'any del conill, etc. La dolenta rata va tirar el gat al mar, però el gat va lluitar per no ofegar-se i al final va aconseguir salvar-se. Va jurar que mai perdonaria la rata. Els gats i les rates no han estat mai amics des de llavors. I aquesta és l'única raó de per què els gats es volen menjar a les rates.